del Parlament de Catalunya, que ja no existeix perquè s'ha dissolt el Parlament. Així ho estableix doncs la Constitució britànica. També sóc autor d'una obra, i també publicaré un article sobre la campanya de bombardejos en contra de Barcelona, un dels motius pels quals estic encantat de ser aquí i un dels motius pels quals avui, quan se m'ha dit seguirà aquest acte o no, és que jo el 1939, la meva mare l'any 1939, va formar part de un grup de resistència a Londres i el descreia ella un context de patiment i també un context de gent que vivia una vida normal. Durant els bombardejos, doncs, per exemple, anaven a ballar també. I també parlava dels amics francesos de Sud-àfrica, joves que venien a Londres i que s'ho passaven molt bé també. Això crec que és important recordar en el context d'avui en dia, que el que intentaven era tenir una vida normal davant del mal. I crec que nosaltres hem de fer el mateix, perquè si no ens estem rendint davant del mal. També m'agradaria dir que, bé, jo recordo a la dècada dels 60, quan ens anàvem de vacances a la Costa Brava, els britànics, doncs la meva mare i el meu pare em van explicar que nosaltres no podíem anar-nos de vacances a Espanya fins que morís Franco al final de la dictadura. I jo mai vaig anar a Espanya fins que Franco havia mort. Dit això, i havent-ho ja dit, m'agradaria doncs donar la paraula als dos ponents. Disculpeu a Mireia Boya, que no pot estar aquí amb nosaltres, però tenim el nostre primer ponent. M'agradaria, doncs, presentar-los. Observatori Europeu de Memòries, la Universitat de Barcelona i, en definitiva, tots els que han col·laborat amb aquesta jornada que ens hagin pogut invitar i poder estar aquí amb vostès. Jo sóc portaveu del meu grup parlamentari en una comissió parlamentària del Parlament de Catalunya, concretament la Comissió d'Afers Exteriors, que també porta els temes de memòria que corresponen a la Conselleria del Govern, al ministre del Govern de Catalunya d'Acció Exterior, però que també és el ministre de les Polítiques Públiques de Memòria. Mirin, la meva mare té 91 anys. Dintre de poc en farà 92. Vostès saben que la gent gran té una característica. No se'n recorden del que van sopar ahir, però poden detallar, possiblement, de forma minuciosa, aconteixements que van passar fa molts anys. Ella sempre se n'en recorda d'una data fatídica. Aquell dia, el 31 de gener, quan van sonar les sirenes de que els avions s'apropaven des de Mallorca, el refugi es va omplir. Però fatídicament una de les seves bombes va caure a l'entrada del refugi. Van morir 40 persones en l'acte i centenars d'elles van quedar malferides. Algunes després també moririen posteriorment. Una d'elles era el germà de la meva mare. Es deia Josep Pujals, era el meu tiet, i sempre a casa ha estat un record punyent la seva pèrdua. Tenia 17 anys, era un civil encara no mobilitzat, i la família sempre el recordem. Els bombardejos feixistes de Catalunya van marcar de forma especial el que va ser la Guerra Civil i la percepció que molts homes i dones del bàndol republicà van tenir a les nombroses ciutats catalanes de la guerra. Gent que mai va estar al front, que sí, va enviar els marits, els germans, però que va patir la guerra des de la rereguarda i que el bombardeig va ser l'experiència que els va colpir de forma important a l'hora de percebre el conflicte bèl·lic. Abans es deia, a la ciutat de Barcelona van morir unes 2.500 persones, però a la resta de Catalunya van morir el doble. I moltes ciutats catalanes foren
bombardejades, evidentment Barcelona, però també Lleida, també Tarragona, també Granollers, que tenim aquí el seu alcalde, també Figueres, també Reus, també Sant Vicenç de Calders, Flix, Alcanar o Tortosa. Aquestes ciutats eren bombardejades amb diversos objectius. Sens dubte, el primer era aquelles ciutats que concentraven algun tipus de producció industrial que pogués pensar-se que tenien algun vincle amb la guerra. A Reus hi havia una fàbrica de reparació i de fabricació de muntatge d'avions russos i, per tant, era un objectiu de primera mà. També nusos de comunicacions molt importants, la ciutat de Reus ho era i d'altres també. També fonts d'energia. Algunes de les ciutats tenien centrals hidroelèctriques que en moltes ocasions van quedar indemnes, però que al voltant d'aquella instal·lació va patir la població civil i l'objectiu principal no va rebre cap pèrdua, però els centres de les ciutats, molt habitades, sí. Però també atemorir a la població civil. Abans es deia, l'anterior ponent, que la batalla de la moral va esdevenir ja a la Guerra Civil Espanyola i després d'una forma clara a la Segona Guerra Mundial, perquè la Guerra Civil Espanyola va ser un camp de proves, un camp de proves d'efectius militars, de tècniques militars i també de tàctiques militars que després, d'alguna forma, es van provar ja en gran i es van desenvolupar en gran en l'escenari de la Segona Guerra Mundial. Deia atemorir a la població civil, perquè la batalla de la moral va ser, per molts líders, considerada tan o més important que la batalla basada en la destrucció de la producció i de les infraestructures. Vull llegir alguns exemples. Per exemple, un que coneixem del general Mola, el general Emilio Mola, que en les seves memòries, el 2 d'abril de 1937, una frase que recull el cap de la Legió Còndor, el Richthofen, Mola deia: Espanya està dominada de forma malaltissa per la indústria de Catalunya i Bilbao. Per sanejar Espanya s'ha de destruir aquesta indústria. Per tant, era un objectiu aquesta indústria, però també amb un telegrama que rep des de Roma el general Belardi, que era el cap de l'aviació italiana que estava a Mallorca i que se n'encarregava de bombardejar especialment les ciutats de Barcelona i altres ciutats catalanes i la ciutat de València, rep un telegrama de Roma que diu: iniciar des d'aquesta nit acció violenta sobre Barcelona, amb martelleig espaiat en el temps. Què volia dir martelleig espaiat en el temps? Que l'objectiu no era destruir una concreta instal·lació industrial. Els serveis secrets franquistes van detallar en els seus informes 220 objectius a la ciutat de Barcelona que eren potencialment bombardejables per l'aviació feixista. Per tant, hi havia un espectre important de la ciutat que podia ser tocat. Aquest martelleig era que a hores diferents sonessin les alarmes i es fessin bombardejos que tinguessin de forma continuada a la població espantada, en què no se sabia exactament quan anaven a caure les bombes. Per tant, l'efecte psicològic va ser molt gran i moltes persones, com la meva mare, si recorden alguna cosa de la Guerra Civil, especialment gent que estava a la rereguarda, era l'efecte dels bombardejos. Realment va tenir un impacte psicològic molt important en molta de la població catalana d'aquestes ciutats que van patir les bombes. Dir, per acabar aquesta primera part i fer només finalment un breu comentari i deixar la paraula a la meva companya
diputada, la Montse Palau, que realment els bombardejos de Catalunya són un fet terrible de la Guerra Civil espanyola. Estem convençuts que els hem de recordar molt més. Hi ha un aspecte, si es pot dir positiu, encara que és complicat fer servir aquesta paraula, que la meva ciutat, la de Reus, va ser important. El que és la defensa davant dels bombardejos, tot el que és l'obra civil de protecció de la població, va ser un fet molt important que va organitzar també aquestes societats. La construcció dels refugis antiaeris a la ciutat de Reus va ser l'obra d'organització i d'activació de la població civil més important que durant el període de guerra es va poder desenvolupar. Encapçalada pels sindicats, hi van participar milers i milers d'homes i dones que van construir refugis, alguns d'ells encara avui dia perfectament visitables i veritables obres d'enginyeria civil que tots podem visitar, que crec que hem de recordar i que significa com va viure d'aterrada també aquella població als bombardejos feixistes. A tots els recordem de forma profunda. Acabo. El Parlament de Catalunya té un compromís ferm amb les polítiques de memòria pública. Saben que la democràcia espanyola, una de les seves imperfeccions, després del període de 40 anys de la dictadura, és encara no haver posat en valor de forma suficient la memòria i el rescat de tots aquells homes i dones republicans que van donar la seva vida i el millor de la seva història per lluitar contra el feixisme, per defensar-se i per, inclús en l'època franquista, organitzar la resistència contra el feixisme. Darrerament, el Parlament de Catalunya prendrà diverses iniciatives de noves lleis de memòria que rescabalen d'alguna forma drets i llibertats, no ja als lluitadors, perquè ens en queden cada vegada menys, però sí als seus familiars que han de recordar els homes i les dones que van lluitar contra Franco com el que veritablement van ser, veritables herois que van dir que no a la nit fosca del feixisme i que sempre els hem de recordar amb honor. Moltes gràcies. Montserrat. Molt bon dia i moltes gràcies també a l'organització per aquesta invitació, al presentador per les seves paraules. En primer lloc, jo voldria dir una cosa prèvia, però que és molt òbvia, però que és molt clara, que vostès, la gent de Londres i de la Gran Bretanya, van guanyar la guerra i que nosaltres, la Catalunya republicana i demòcrata, la van perdre. És a dir, vostès, les seves democràcies, van combatre i van derrotar el feixisme i el feixisme, en forma d'un cop d'estat, es va aixecar al nostre país, va causar una guerra i a partir d'aleshores vam tenir més de 40 anys d'una repressió cruel, ferotge i molt dura. I ho dic també perquè aquí s'apleguen molts investigadors, molts especialistes universitaris, que vostès des de sempre, des del primer moment, des de l'any 46-47, han pogut investigar de manera rigorosa i científica sobre una sèrie de fets, mentre que nosaltres, fins ben passada la postdemocràcia, perquè encara el 77 i el 78 hi havia molts llibres sobre història de la guerra i de la postguerra que s'havien d'editar a l'exili, que s'havien d'editar amb editorials a l'estranger, fins fa pocs anys no s'han pogut començar o portar a terme moltes d'aquestes recerques. Per sort, ara en tenim moltes i molt bones, com la representació que avui s'aplega aquí. La segona qüestió, i fent una mica referència també amb el meu company que ha començat parlant de la seva mare, si consultem, això ja és una qüestió més professional, si consultem fons de memòria, arxius orals i escrits de memòria històrica, si consultem també el que en diem literatura del jo, és a dir, autobiografies i memòries, hi ha dos fets que es van repetint, jo deia per allò que deia del meu company, dos fets
que marquen traumàticament, sobretot les meves consultes són les dones i a la rereguarda, que marquen traumàticament a la població. Un, les bombes, i dos, l'entrada dels feixistes, és a dir, la derrota de la guerra. Amb diversos grups de recerca, i concretament també amb el grup de recerca de Ramon Arnabat, que us parlarà aquesta tarda i us presentarà tot el mapa interactiu i molt interessant, vam presentar fa uns anys un treball a la Universitat de Glasgow sobre el tema de trauma, nostàlgia i memòria centrat en les dones que van patir la guerra civil a Catalunya, com podeu comprendre, sobretot a la rereguarda fins a l'entrada de les tropes feixistes. Hi va haver fam i violència, però els fets que predominen, torno a dir-los, és el tema de l'impacte que van causar les bombes i posteriorment l'entrada de la derrota i l'entrada dels feixistes. Mira, entre altres treballs, fent una anàlisi del discurs d'aquests arxius, d'aquestes fonts femenines que van viure la guerra, les paraules més repetides, i si resumeixo, són por, patir, espant, no poder suportar-ho, esgarrifada, plorar, preocupació, terror, pànic, desastre, infern, mort, tensió i horror, repetides ad infinitum, repetides multitud de vegades. Comencem, però, amb el tema primer d'aquest pànic i aquest terror de les bombes, tot i que vostès en parlaran abastament, sigui de Barcelona, sigui de Catalunya, sigui de Londres. Jo voldria sentar-me de parlar d'aquests bombardeigs, uns bombardeigs sistemàtics que fins aleshores a casa nostra no havien mai existit, que ni les autoritats militars en sabien els efectes devastadors, i en concret el que són les meves comarques, tot i que en Noet també n'ha parlat, que són les comarques del Camp de Tarragona, les comarques meridionals del sud de Catalunya, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Les primeres bombes a Catalunya justament van ser aquestes terres. Van ser a Flix el 23 i 24 de febrer de 1937. Com s'ha dit aquí, sí que hi havia un objectiu militar, hi havia una fàbrica, però és que les bombes van caure al centre de la població. Va ser ja un atac indiscriminat en què la fàbrica va continuar, però els danys personals van ser molt costosos. Al cap de dos dies caien sobre Tortosa i al març ja trobem bombardejos a tot Catalunya, sigui al nord a Tremp, sigui a Badalona al costat de Barcelona o de nou sobre Tortosa. A partir del febrer de 1937, Tarragona, les Terres de l'Ebre, van patir atacs pràcticament de totes les modalitats existents al llarg de la guerra i amb bombarders que eren potents avions trimotors o bimotors i també hidroavions. Els hidroavions no es coneixien gaire aleshores allí i aleshores la llengua popular van començar a dir que ve l'hidro, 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 l'isidro. Isidro és un nom, el sant de la pagesia, el patró de la gent que conrea la terra, i popularment la parla popular va batejar, doncs, els hidroavions van ser coneguts a partir d'aleshores amb el nom dels Isidros. Però que era allò completament mai vist. D'acord que sí, s'ha dit en la conferència també de l'especialista anterior, hi havia alertes. Les primeres ordres a Tarragona hi va haver ja un ban el 12 d'octubre de 1936, un ban en què s'alertava la població de possibles bombes i es donaven una sèrie d'instruccions, que si les sirenes, que si apagar els llums, que si tancar les cases, no estar pel carrer, però eren unes normes d'una sèrie de coses que es pensaven que mai no passarien, que mai no arribarien. Això era l'octubre del 36 i el març del 37 els bombardejos comencen a ser sistemàtics. Els primers dies la gent es pensava que tot continuaria igual, que seria una cosa molt circumstancial, molt anecdòtica. I a més es pensaven que no incidiria sobre la població civil.
anaven completament equivocats. I a partir d'aleshores és quan es comencen a organitzar i quan comencen, com també ha dit el meu company, a crear-se refugis. Jo sóc de Tarragona, Tarragona no sé si la coneixen, la Tàrraco Imperial, i aleshores a Tarragona sí que es van poder fer servir tota una sèrie de restes arqueològiques entre el circ, el fòrum, l'amfiteatre, el teatre romà, i que eren doncs, passos subterranis on la gent s'amagava. Estem parlant d'una ciutat de 34.000 habitants. Molts marxaven cap als pobles del costat. I malgrat que s'intentava mantenir una normalització, aquesta ja no va existir. No va existir perquè, per exemple, al cap d'un any de la guerra, el 19 de juliol de 1937, a Tarragona hi queien 34 bombes. L'endemà, a 15 quilòmetres de Torredembarra, uns 3.000 habitants, en queien 25, és a dir, una destrossa total. Sobretot a bombarders alemanys i italians. Fallaven els avisos. La defensa aèria era ineficaç i, a més, hi havia manca de refugis en totes aquestes comarques. A tall de dades, a la ciutat de Tarragona van actuar tant l'aviació legionària Itàlia, com s'ha dit, la Legió Còndor d'Alemanya i, menorment, la Brigada Hispana de Bombarderos. A Tarragona ciutat, 144 atacs perpetrats per 599 avions i un total de 3.803 bombes, que van causar 230 víctimes mortals, 15 menors, i més de 350 ferits. Això només era el començament, perquè a partir del 1938 i poc abans de l'ofensiva de la coneguda Batalla de l'Ebre, aleshores sí que encara es van intensificar més. El 5 d'agost de 1938, els bombardejos van destruir Falset i va ser coneguda a partir d'aleshores com la Guernica Catalana, un poble més molt petit. Falset, no sé si vostès els coneixen, sobretot deuen conèixer els vins del Priorat, i si no els coneixen són totalment recomanables. I els ho dic perquè Falset i les seves comarques al cantó de costat estan plenes de ciutadans i ciutadanes angleses que visiten, no amb l'excusa dels vins, però sí que visiten els camins en què van trepitjar els seus familiars, els seus avantpassats de les brigades internacionals i també tota l'obra museística que s'hi ha fet al voltant de tota la batalla de l'Ebre. Ja que el nostre presentador ha parlat també de dones, jo voldria fer una referència importantíssima a les infermeres britàniques. A les infermeres britàniques que no tan sols per la pel seu treball i la seva feina, sinó també per la seva pedagogia en moltes formant infermeres o aprenents d'infermeres catalanes, espanyoles, internacionals que es trobaven al front de l'Ebre. En concret, dues que estan molt honorades, que són la Patience Edney i l'Ada Hodgson, i els recomano els estudis d'Angela Jackson, que va fer una tesi doctoral, British Woman and the Spanish Civil War. Es va estar publicat en anglès a Routledge el 2002. I després també els recomano un assaig que és Més enllà del camp de batalla, testimoni, memòria i record d'una cova hospital de la Guerra Civil Espanyola, també en català i en anglès. I el 2007, una novel·la seva de l'Angela Jackson, Warm Earth, Terra Erma, Terra Càlida, perdoneu, que també la teniu en dos idiomes. Angela Jackson continua visquent al Priorat, és una de les activistes dels espais de memòria històrica i continua involucrada en la conservació d'aquesta memòria històrica, sobretot a partir d'una associació que es diu No Jubilem la Memòria. I d'aquí, a partir del 1938, l'altre fet terrorífic que us deia, les bombes per un cantó durant la guerra, l'entrada de les tropes feixistes en acabar la guerra i l'inici de la repressió, els 40 anys de foscor, de terror,
d'assassinats, de repressió sistemàtica contra les llibertats individuals i les llibertats nacionals. Una demofòbia absoluta que la gent que ho vam viure o ho hem investigat, ara molt sovint se'ns torna a fer present amb les actituds, declaracions i comportaments del govern espanyol actual. En aquests darrers anys, a vegades a classe jo dono una assignatura que és literatura catalana del segle XX i en concret el període de preguerra a la guerra. I en aquests últims anys el que els hi faig, agafo articles o discursos, els hi llegeixo i quan acabo dic, dieu-me de quin diari, de quin mitjà de comunicació, de quin any és això. I la gent me diu, tal diari, tal altre diari, però de 2016, de 2017, de 2015. I aleshores jo els dic, no, està el diari, està l'altre diari, 1939, 1940, 1941. Això els pot semblar, si volen, una anècdota que ja els hi puc explicar de les meves classes jugant amb aquests discursos, però el remeto, també el tenen en anglès, en un informe que acaba de publicar el síndic de Greuges de Catalunya, en què hi ha tot un estudi sobre la degradació democràtica de l'Estat espanyol en aquests moments. El tenen online i ara mateix hi poden accedir en l'idioma que ho vulgui. Els ho ben recomano. I parlant d'aquesta memòria històrica, també els voldria dir, per anar acabant, que el relator de la ONU, en aquest cas Pablo de Grave, tal com va fer el 2014, ara torna a fer el 2017, ha demanat oficialment que l'Estat espanyol atengui la petició de les víctimes i els represaliats del franquisme, que es doni prioritat a les exhumacions, que es reconsideri, ara fa poc en parlàvem, el Valle de los Caídos, que s'anul·lin les sentències arbitràries i dels consells que es van fer durant el franquisme. 2014-2017, el relator de la ONU, i continuem estant igual i continuarem estant igual pel que fa al govern espanyol. Cap gest a favor de la memòria històrica, cap euro de pressupost per la memòria històrica i mai, com va fer Alemanya, s'ha demanat perdó. Al contrari, fa pocs dies hi havia l'enterrament d'un ministre de Franco, del que havia estat ministre de Franco, i vam veure l'enterrament amb tots, és que no m'atreveixo, braç alçat en alt, la salutació feixista, i cantant himnes feixistes espanyols com era el Cara al Sol. Sembla, per tants fets que estiguin passant, que visquem amb una regressió, que estem fent com una mena de viatge en el túnel de temps, però un túnel del temps cap a èpoques antidemocràtiques i dictatorials. Acabo. Som aquí per parlar, sobretot sou aquí els més especialistes, dels bombardeig en una època que no volem que es torni a repetir. Som aquí per recordar, com ha dit molta gent, des de la gent de la Lleva del Biberó, la gent que està enterrada encara a les fosses no identificada, a la gent que va ser jutjada, la gent deportada als camps de concentració. És a dir, en definitiva, no ho tornem a repetir i recordem, sobretot, amb les nostres polítiques de memòria, aquesta és la voluntat, tantes i tantes víctimes i tanta gent represaliada que va deixar la seva vida per la democràcia. I nosaltres el que hem de ser som hereus i hereves d'aquesta gent que va lluitar contra el feixisme, la democràcia i la pau. Moltes gràcies. Well, we've got 15-20 minutes for... Tenim 15 o 20 minuts per a preguntes. Per tant, bé, ara donarem la paraula al públic i si algú vol fer alguna pregunta, doncs que aixequi la mà. As always, there's a silence at the beginning, but good. Sempre costa el començament aquí. Bon dia, em sent bé? Molt bon dia. Marina Falcó, directora de les relacions exteriors del govern de Catalunya. En primer lloc, dic que estic encantada de ser aquí, a Londres. És una ciutat que considero casa meva
I estic molt contenta de ser aquí commemorant aquest acte. Així doncs, moltíssimes gràcies als organitzadors per aquesta oportunitat que se'ns brinda. També m'agradaria aprofitar aquesta oportunitat per expressar les meves condolences en nom del govern de Catalunya pels terribles atemptats que han tingut lloc a Manchester. Em disculpo, aquest matí m'he despertat amb aquestes notícies. Estic completament frustrada, completament emocionada pel fet que aquests terroristes segueixin campant i segueixin aterroritzant les nostres poblacions. Així doncs, ser aquí parlant d'aquest tema avui, com dèiem abans, és, sens dubte, un acte de valentia, un acte de dir resistirem, seguirem amb les nostres vides, passi el que passi. Així doncs, moltíssimes facilitats. Jo vull contribuir, vull participar, no és tan bé, tant una pregunta, en línia dels col·legues, el senyor Nuet, la senyora Palau, tots dos han posat de manifest el fet que tothom a Catalunya té algun tipus de record a la seva família pel que fa a la Guerra Civil. Tots tenim parents, familiars, que van patir la lacra de la Guerra Civil. Han posat vostès exemples, jo també en tinc a la meva. I també m'agradaria destacar el que la senyora Palau acaba d'anomenar. És tan trist que el govern espanyol encara, fins a dia d'avui, no hagi condemnat de manera ferma les atrocitats que van tenir lloc durant la Guerra Civil. És simplement increïble. Crec que també és important destacar que el govern de Catalunya sí que ho ha fet. Crec, i puc dir que tenim el convenciment des del govern de Catalunya, que és la nostra obligació moral envers la gent i la gent que va patir el fet de desenvolupar polítiques públiques relacionades amb aquest aconteixement històric. És, de fet, una de les nostres prioritats del departament que jo represento, que s'anomena Departaments d'Assumptes Exteriors, Transparència i Memòria. Crec que és un dels temes en què realment ens estem esforçant. Ho fem per commemorar aconteixements històrics com el que estem debatent avui i també per recordar i fer un homenatge a tots aquells i aquelles que van ser víctimes del terrorisme, de la guerra, per motius ideològics, d'aquells que van ser objecte de la censura, de la repressió durant la dictadura de Franco, aquells que es van haver d'exiliar. A la meva família hi ha moltes persones que es van haver d'exilar. I també aquells que van ser deportats a presons i camps de concentració. De fet, el senyor Albert Royo, en la seva intervenció, ha fet referència al fet que fa dues setmanes van visitar Mauthausen, el camp de concentració nazi a l'Àustria, on més de 3.000 catalans van ser empresonats i molts van morir. També hi havia anglesos, britànics. Vam anar a Mauthausen no només per commemorar aquests aconteixements, sinó també per recordar els ideals pels quals lluitava aquesta gent per garantir que viuríem en un món més lliure, més democràtic, i això crec que és molt important recordar-ho cada dia. I també recordar-ho a la gent jove que poder no té memòries tan fresques com les nostres. És important que hi viatgin, que entenguin què va passar en aquell període tan fosc de la història. Pensem que recordar aquests aconteixements ens donarà, diguem-ne, menys possibilitats que torni a passar en el futur. És per això que crec que és molt important treballar en l'àmbit de la memòria històrica. Pel que fa a les nostres polítiques i als nostres programes, els programes que desenvolupem en tant que govern de Catalunya, m'agradaria fer referència una miqueta a les tasques que duem a terme. Duem a terme específics, programes molt específics, com per exemple la creació d'una base de dades sobre presoners polítics. Tenim un projecte també de cerca i identificació de víctimes de guerra. L'Albert també hi feia referència al fet que hi ha moltes persones que van ser assassinades durant la guerra i estan ara enterrades, llançades a qualsevol coneta, ningú sap on són. Per tant, tenim un projecte que té per objectiu trobar aquests cadàvers i identificar-los per tal d'anar, diguem-ne, eliminant la llista de persones desaparegudes. També hem desenvolupat un programa d'identificació genètica, considerat un dels programes pioners a Europa, i gràcies a això hem pogut, doncs, dur a terme aquest projecte de búsqueda de persones desaparegudes, de cadàvers de persones desaparegudes, per tal que les famílies, com a mínim, sàpiguen on són els seus familiars i els puguin enterrar dignament. A més, també estem treballant en la promoció de la memòria històrica a través de seminaris, conferències, tenim també una sèrie de vídeos, tot enfocat a la gent jove, perquè, com deia, són el futur.
són el futur i és important que ells i elles sàpiguen el que va passar per tal de no reproduir-ho. I ho dic simplement per il·lustrar que el govern de Catalunya creu que és plenament necessari exercir la memòria històrica, ja que dignifica. Per això, debats com el d'avui són molt rellevants i molt importants per tal de... Bé, dir això, dit això, moltíssimes gràcies per ser aquí i estic encantada de poder seguir sentint les vostres presentacions. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Marina. Més comentaris i preguntes. Moltíssimes gràcies. Si no els importa, formularé la pregunta en català perquè és la meva llengua materna. M'agradaria preguntar quin és el suport del Parlament en una moció que es va presentar el passat mes de març pel grup d'Esquerra de la candidatura d'Unitat Popular per la retirada de símbols franquistes a nivell local, a nivell de pobles, i que malauradament ha sigut la població civil, és a dir, habitants, els ciutadans, que amb les seves pròpies escales i els seus tornavisos han anat fent el seu propi cens, malgrat la Generalitat té el seu cens de símbols franquistes, i amb les escales i els seus propis tornavisos de casa seva han anat a retirar un per un aquests símbols que a 2017 encara trobem pels pobles, pels carrers de la població. En el meu cas, Arenys de Mar, encara hi són. Aquesta seria la meva primera pregunta pels dos, per tant per en Josep Maria com la Montserrat. I la segona seria, quina és la reacció del Parlament també, del grup de la memòria, en el cas del referèndum del monument de Tortosa? És a dir, segons, bueno, no sé si la gent està al cas, però a Tortosa, enmig del riu, hi ha un monument franquista amb una esplèndida àguila que porta durant molts anys allà i que el Parlament va demanar que es retirés, però malauradament des del grup, des de l'alcalde Germà Bel de Convergència i Unió en el seu moment, van crear un altre referèndum a nivell local popular preguntant si es retirés i la població va decidir que no. Quina és la seva reacció a aquesta negativa i com ho entenen vostès dos, que a més també són de l'àrea? Moltes gràcies. En primer lloc, els símbols de la ciutat s'estan retirant. Hi ha ciutats com a Lleida que el mateix alcalde va justament demanar que s'agafessin escales i tornavisos en certa manera, que les traiessin i les traiessin ells. Hi ha altres ciutats que hi ha la voluntat de la pròpia, del propi consistori de diversos colors de treure-les per ells mateixos. En aquest cas, per exemple, a Tarragona, Lleida té un alcalde socialista, Tarragona té un alcalde socialista i a Tarragona ja ha començat a treure aquests símbols franquistes. Hi ha ciutats de tot. Que evidentment que hi ha més voluntat de la societat civil que d'alguns consistoris, també. Que sort de gent mobilitzada que va traient, sobretot és el llum i les fletxes, que només el sé dir en castellà falangista, de moltes dels habitatges. Ho hem d'anar aconseguint en poblacions més petites és molt més fàcil, en poblacions més grans també depèn del consistori, però es va aconseguint, que ho hauríem d'aconseguir més. El Parlament va votar aquesta moció sobre el tema, entre moltes altres coses, de recuperació històrica, en què el monument de Tortosa anés en terra, és a dir, es tirés en riu, no seria en mar, es tirés en riu. No va guanyar aquesta possibilitat, tot i que hi va haver l'abstenció o el vot en contra d'una sèrie de partits, perquè creien que havia de prevaldre la democràcia local i tenien anunciat un referèndum al cap de pocs mesos. Un referèndum al cap de pocs mesos, i aquest referèndum el que va guanyar no va ser tirar el monument al riu, sinó reconvertir-lo.
En total, que et continuem tenint aquell monument, jo no li diria esplèndida àliga, sinó que aquell monument fa feredat cada vegada que el veus, quan passes per Tortosa, per la memòria que significa, i és un tema que de moment ells ho tenen com un tema local, però que la llei, la nostra llei de memòria històrica, els obliga a prendre una determinació i a treure aquest monument. Però clar, és que tots els partits polítics, o gairebé tots els partits polítics, menys els més nous dels últims anys, han passat per aquell consistori i han estat anys i panys. En podem fer polítiques de memòria, podem fer intervencions de memòria, i cap d'ells no ho ha fet. També hauríem de tenir en compte que a vegades parlem de covardies d'altres, però moltes vegades som nosaltres els mateixos covards a l'hora de prendre decisions de dignitat o sobretot de dignificació de la nostra pròpia memòria. Recordem-ho que aquí, el que us deia abans al començament de la intervenció, que hi ha una gent que va guanyar guerres, hi ha gent que van perdre guerres, i es va instaurar un clima de terror en què primer es va instaurar el silenci total, després una segona fase, d'allò que no es parla no existeix, i una tercera fase, allò ja és que ni havia existit i no se'n té ni memòria. I ha costat molt remoure tota aquesta mena de trauma, de xoc, en què són les generacions més joves que ara comencen a implicar. Però moltes cases, dèiem de familiars, hem dit de familiars, moltes cases hem descobert de grans que aquell avi o aquell tiet avi que es va morir a la guerra, resulta que no sabem on està enterrat, en quina carretera. Però a casa no es deia res. Havia mort a la guerra, no digueu res, el silenci, i el silenci del feixisme. Però cal ser optimistes, aplicar la llei de memòria, fer més lleis de memòries i acabar amb aquestes impunitats. Sí, jo per seguir amb el que deia la meva companya, hem de pensar que els traumes de la guerra i de la repressió posterior han durat a la nostra societat encara molts anys. La guerra, la repressió, la gana. Hem de pensar que el període posterior a la guerra, doncs molta gent el que recorda és la gana. I amb moltes famílies, com molt bé deia ara la Montse Palau, amb moltes famílies no es volia parlar d'aquest període familiar. Era molt dur i, per tant, per això és tan important que les polítiques públiques de memòria siguin realment contundents, siguin potents, perquè hem de fer una tasca col·lectiva que ens ajuda d'alguna forma a superar i a interpretar aquell període històric. Dir que tant la Llei de Memòria Històrica del 2007 com un acord del Parlament de Catalunya de l'any 2016 hauria d'impedir que el monument de Tortosa seguís en peu. La Llei de Memòria Històrica del Congrés dels Diputats prohibeix la presència dels símbols franquistes i dels símbols feixistes, i el Parlament de Catalunya en aquest tema s'ha pronunciat. És veritat que el trasllat d'aquest monument o l'enderroc no és un tema senzill, no estem parlant d'una placa, estem parlant d'un monolit gegantí enmig del riu Ebre, no? I per tant, inclús temes com el Valle de los Caídos és una polèmica, perquè la reinterpretació d'aquest monument feixista no és un tema senzill, però evidentment ho hem d'abordar, perquè si aquests vestigis que tenen aquest grau de simbolisme i aquests impactes visuals tan severs a la nostra societat no els abordem, al final realment pot quedar establert a la nostra societat que la simbologia feixista ha de ser normalitzada i ha de formar part de la normalitat democràtica, quan veritablement això no ha de ser així i per llei tenim regulat que no ha de ser així. Per tant, evidentment, la meva postura és que el monument de Tortosa ha de desaparèixer. I acabo només amb un comentari. La Llei de Memòria Històrica de l'any 2007 és veritat que va ser un pas important, però va deixar dos aspectes sense legislar, sense que la llei apareguessin. Un, els desapareguts en els vorals dels camins i de les carreteres del nostre país. Hi ha una polèmica a vegades entre quants, però entre 100.000 i 110.000 persones estan enterrades de forma anònima,
moltes vegades en el mateix lloc on van ser afusellats, on els van matar, els vorals a prop dels cementiris. I veritablement aquest és un fet terrible, que vol dir que qualsevol país democràtic que tingui això dins seu realment no pot reconciliar-se amb la seva història democràtica. Per tant, és un fet cabdal. A Catalunya això és un percentatge molt petit, perquè en el seu moment el govern del país va desenvolupar una llei de fosses que ha permès una gran part de la dignificació i reconeixement d'aquests desapareguts enterrats. I l'altre són els judicis franquistes. Hem de pensar que només a Catalunya 70.000 persones van ser jutjades amb judicis sumaríssims militars, que en poques hores i sense cap tràmit se les jutjava, se les condemnava i en 3.600 casos se les afusellava. Aquests judicis continuen sent part de la legislació, del marc jurídic de l'Estat espanyol. No han estat anul·lats, formen part, i per tant, en aquest moment, Catalunya està tramitant al seu Parlament una llei d'anul·lació d'aquests judicis franquistes a Catalunya, perquè veritablement aquestes persones que van ser jutjades no eren criminals, eren herois del nostre poble que, com he dit abans, van lluitar per les llibertats de Catalunya. Molt bé. Una altra pregunta per aquí, sisplau. Indirectament per al·lusions, perquè jo vaig dirigir el Cens de Simbologia Franquista a Catalunya, 4 universitats, més després es va afegir la Barcelona, Pili Mateo va dirigir el de Barcelona Ciutat, i una reflexió, conèixer abans d'actuar. Aquesta, la reflexió, ara em posaré una mica el paper d'historiador, que s'hauria de fer a les polítiques de memòria. Després ja actuarem amb, diguéssim, gestors de patrimoni, historiadors de l'art, arquitectes, polítics, periodistes, etcètera, etcètera, sobre la decisió de com, quan actuar i per què actuar. I això és un procés, i la memòria és un procés. I aquest procés a vegades és més interessant que el resultat mateix. I l'informe que pentinava en tots els municipis de Catalunya de més de 2.000 habitants, vam fer després un informe no vinculant amb les universitats i amb diferents experts, que no només eren historiadors, òbviament, i recomanaven que els 212, perquè tot l'altre eren plaques de simbologia franquista, els 212 monuments que teníem, doncs recomanàvem una sèrie de coses. I, òbviament, contradèiem la llei, perquè no destruíem tot. De fet, l'únic, diguéssim, l'únic no, però el primer que vam fer és el de Portbou, no? Que és el quart de Regimiento Requetés, que és l'ocupació total de Catalunya, que és aquell monòlic que hi ha just al punt fronterer. A part de que vam fer un memorial de l'exili, etcètera, etcètera, el que vam fer és mantenir el monument, explicar a 4 idiomes quina era la política de propaganda del règim i, òbviament, quins van ser els fets històrics i com es va bombardejar Portbou com a últim vestigi de l'ocupació total de Catalunya. D'alguna manera, aquesta tasca pedagògica es va aturar i s'ha aturat. I jo sóc un gran defensor del patrimoni memorial com a element de transmissió, d'educació i de pedagogia social i democràtica a la nostra societat, i aquests programes s'han aturat. Òbviament, també molt interessat, i també amb la reparació dels consells de guerra, molt interessat en la reparació de les víctimes. Però en fosses també no caiguem en l'error de no conèixer abans d'actuar. Perquè la fossa de Cervera no s'ha excavat, i amb 6 anys de recerca, això sí, 6 anys de recerca, hem de ser valents i hem de saber que la política pública de memòria, com altres polítiques públiques de sanitat, d'educació, el que sigui, requereix un pressupost. I Tortosa requereix un pressupost molt gran. L'alcalde ho sap, el govern ho sap, suposo, i els experts també ho sabem. Fes el que facis, només per aterrar el lleva molts diners. Llavors, fa aquesta reflexió. I hi ha hagut comissions, s'ha fet feina, hi ha hagut llibres d'història, s'ha fet feina, tenim mapes, tenim dades, tenim bases de dades, després ahir vam parlar de les bases de dades, que estan en obert. I sabem, tenim tots els llistats publicats en webs diferents. No hi ha una web unitària, potser no, però dels consells de guerra. Per comarques, per municipis, perquè hi ha feina que s'ha fet. Hi ha llibres que s'han publicat. Llavors, jo faig un clam i una crida, no?, a conèixer també el que tenim, potser amb calaixos, o el que ja s'ha fet, abans d'actuar i de desenvolupar aquestes polítiques públiques que són necessàries i que també necessiten de més pressupost. Ho deixo aquí.
també per al·lusions, en aquest cas com a alcalde i com a representant municipal, i també com a persona que crec que coneix bastant el que és la sensibilitat dels alcaldes i les alcaldesses al voltant de la memòria històrica. Jo diria que gran part dels municipis catalans han fet la feina, i han fet els deures, i han retirat les plaques, i han fet moltes, una llarga feina, probablement molt abans de que hi hagués la llei de memòria històrica. I podríem fer un repàs. I en tot cas també voldria valorar la feina feta pel Memorial Democràtic en un moment determinat, en el que va acabar donant l'impuls perquè tot això avancés. I alhora també voldria considerar com un pas endavant la llei Rodríguez Zapatero sobre memòria històrica, insuficient, com tantes altres lleis, però en tot cas com un pas endavant que cal valorar com una expressió, en aquest cas, del Congrés de Diputats per tal d'avançar en termes de recuperació de la memòria històrica. Són passos endavant, els hem d'internalitzar, els hem d'utilitzar com a elements transformadors, i ho diu un alcalde que als anys 70 havia agafat l'escala per canviar noms de carrers quan ens posaven a la presó. Sí, a mi em sembla important que reivindiqui la feina que es fa des del govern. És evident que des que disposem del Memorial Democràtic, tot i que amb onades de més pressupost i menys pressupost, doncs s'ha fet una tasca important, no? Penso que també s'hauria de reivindicar la tasca que han fet els ajuntaments, ara parlava l'alcalde Granollers, però sobretot la tasca de la societat civil. És a dir, abans que funcionés el Memorial Democràtic, multitud d'entitats, jo pertany a una d'elles, és igual, vam estar fent aquesta tasca de forma desinteressada, sense pressupostos, de recuperació de la memòria democràtica, d'intervenció en el patrimoni, etcètera, etcètera. No? Per tant, jo penso que aquí la clau, i si a Catalunya s'ha avançat més que en altres llocs, és no solament perquè el govern hi posi més o menys interès, que és importantíssim i bàsic. Per exemple, el tema de subvencions a les entitats de la memòria es recupera aquest any, però ha estat uns quants anys aturada, per la feina que han fet també els ajuntaments i també les entitats de la memòria. No? Jo penso que això és important per entendre per què a Catalunya anem un pas endavant, tot i les dificultats que tenim. Oh, yes, good morning. Molt bon dia. Puc ser maleducat? Es pot? Estic frustrat amb les presentacions perquè em sembla que el que està passant aquí és molt introvertit, d'alguna manera. El diàleg ha estat molt càndid. Estem parlant de problemàtiques catalanes aquí a Londres. Així doncs, aquest debat, no sé, potser és una dinàmica útil per a vostès, oi? Ser més càndids aquí del que poden ser a casa seva. Però jo he parlat amb l'Oriol i he parlat d'Hiroshima i Nagasaki. I el que intentem fer en aquest llibre, on parlem d'Hiroshima i Nagasaki, no és tant obtenir una memòria, sinó anar cap endavant. I jo crec que vostès també estan parlant d'aquest tema, oi? La memòria és nostàlgia. És un sector econòmic. La memòria és una mena de negoci per molts. El que realment jo crec cal és generar un món més pacífic. Sembla missió impossible quan llegim les notícies avui en dia. Però el que a mi m'ha semblat frustrant aquesta setmana... Bé, en primer lloc, benvinguts a Londres. Jo no sé... Jo no conec Catalunya i m'encantaria visitar-ho, eh? Això és el primer que vull dir. Jo també soc un republicà convençut. I crec que si hem d'anar cap endavant... Jo crec que aquest llibre d'Hiroshima i Nagasaki té per objectiu entendre per què els japonesos es van comportar com es van comportar. I, a més, això va fer que els americans tinguessin l'excusa perfecta per bombardejar Japó. I jo he viatjat a Nagasaki, al 74, he estat a Espanya també, en la dècada dels 70, i sóc catòlic de naixement, i no per inclinació, per cert. I bé, el que va passar és que nosaltres, els europeus, vam anar cap a l'Àsia. Els espanyols, els portuguesos, els britànics, els holandesos, i ens van portar molt malament. Fins i tot els papes ens van renyar.
donàvem als nostres exèrcits la llibertat per fer el que els donés la gana. Per tant, quan parlem d'aquest tema, jo diria que, bé, els espanyols no van ser especialment víctimes de la crueltat japonesa, per exemple. Així doncs, el que a mi se m'ha criticat molt per dir el que dic, jo dic, per què els japonesos es van portar tan malament? I abans li he ensenyat a l'alcalde un dibuix. Aquesta tarda, malauradament, no em puc quedar, no em puc quedar tota la tarda. Bé, la meva qüestió, no, el que a mi m'agradaria dir, perquè no tinc temps d'argumentar tot el que vull argumentar, si alguna de l'energia que esteu dedicant a la memòria i a al negoci de la memòria, si alguna d'aquesta energia, si una part d'aquesta energia tingués per objectiu entendre els nacionalismes, entendre el sorgiment del franquisme, entendre la crueltat del franquisme, jo crec que això seria un seminari més interessant. I jo crec que ho podríem fer, eh? No és una qüestió de falta de capacitats. Per tant, la propera vegada, aquí o a Catalunya, parlem de la reconciliació, perquè la reconciliació només pot donar-se quan entenem el contrari. Hem d'estimar els nostres enemics, siguem o no cristians. I la memòria, a mi em sembla que no té a veure amb estimar l'enemic, sinó amb, diguem-ne, profunditzar en el nostre dolor, sense entendre el seu dolor. Ells també van patir. I no vull ser maleducat, eh? Però sí, m'agradaria, doncs, diguem-ne, dir, sortiu de la memòria i aneu cap al futur. Sí, interessant debat el que proposa el company, no? Una societat com l'espanyola i la catalana, quan fem una aproximació històrica a la memòria, ho fem moltes vegades recordant que la Guerra Civil la van guanyar els feixistes. Aquí a Londres es pot potser mirar d'una altra manera, perquè els feixistes van ser derrotats. Però nosaltres sabem que el feixisme va dedicar a Espanya 40 anys a reconstruir la seva memòria. I per tant els demòcrates, els republicans, els derrotats necessiten aquesta recuperació. Clar, la democràcia espanyola en 40 anys tenia que haver fet aquesta tasca i podia estar ja molt desenvolupada. Però com hem explicat, des d'un punt de vista legislatiu, s'ha fet una tasca interessant, però incomplerta. Per tant, les polítiques de memòria continuen sent un element imprescindible per la reconciliació. Una reconciliació que desitgem, però no hi pot haver reconciliació sense justícia. Sense justícia, realment, no es pot avançar. Totalment d'acord en el sentit que la reconciliació no es produeix quan hi ha dolor i no es produeix quan un i altre cantó no són iguals ni el tracte d'igual. Sobre el tema de la memòria, jo no crec que la memòria sigui nostàlgia, pot ser, per segons quines coses, evidentment, els actes de memòria. Jo em remetria a uns quants articles, és tot un volum, si no m'erro, perquè ho dic de memòria, és del 2011, d'uns seminaris que es van fer a París, diverses universitats que estan prologats per quasi souvenir. Hi havia tota una sèrie d'articles de per què l'utilització de la memòria. Jo em quedo amb les paraules de qui prologava aquests estudis i qui ho resumia gairebé tots els articles, que és el malauradament desaparegut Umberto Eco, no fa gaires mesos. L'Umberto Eco deia que no tractava pas la memòria com a la nostàlgia, sinó que deia que la memòria ens explica a nosaltres individual i col·lectivament. Explica d'on venim, però sobretot la memòria és la que ens pot explicar on som i sobretot on volem anar. I és aquí que hem de fer servir aquestes polítiques de memòria amb tots els consells, com ens han dit altres col·legues, amb tots els processos, d'una manera més sàvia. Però la reconciliació no és possible quan les ferides només s'han tancat per alguns i no pas per uns altres, sinó en canvi ha estat el silenci l'única resposta. Acabem a temps per dinar, si no hi ha una última intervenció. Acabem a temps per dinar. Doncs moltíssimes gràcies. Soc director.
del Museu de la Resistència i Segona Guerra Mundial a Torino, Itàlia. I la setmana passada, nosaltres, pel Dia Internacional dels Museus, vam organitzar amb el Comitè Regional d'ahir com un taller que tractava sobre el patrimoni difícil o dissonant. I penso que tots nosaltres abordem, precisament, els que abordem el segle XX, haurem d'abordar aquest patrimoni difícil d'abordar. I penso que vostè té raó quan diu que és veritat, no cal ser nostàlgic si mirar només cap enrere, cap al passat. Vostè té tota la raó. Penso que el problema és que tots els museus o altres institucions que tracten del segle XX estem en un punt d'equilibri, no?, entre el que és la memòria i la història. I nosaltres ara mateix, pel que fa a la Segona Guerra Mundial, estem en un punt d'inflexió, on els testimonis directes estan a punt d'esgotar-se. I penso, per tant, que la solució podria estar en més història i també en mirar sabent que si nosaltres hem de treballar amb la memòria no compartida, perquè en Itàlia encara aquest període no és un objecte de memòria compartida. Penso que la solució està en la història i també que consisteix en entendre que el que va succeir durant aquests anys és molt important per poder explicar i poder entendre qui som i on som avui. I aquesta era una miqueta la idea del nostre museu. Gràcies per escoltar-me. Micròfon, sisplau, no sentim el senyor sense el micròfon. Parlaré en català, si m'ho permeten. Els dos ponents, els dos diputats, fins a quin punt els debats que hi ha a Catalunya i en concret el debat que hi ha al Parlament sobre una nova llei catalana de la memòria té en compte la necessitat de construir una memòria col·lectiva compartida a tots els europeus? Crec que és un repte que tenim tots els pobles d'Europa d'intentar avançar cap a, en aquesta línia per precisament poder recollir la complexitat de la història, no? I era realment necessari que Catalunya i que Espanya visqués 40 anys de dictadura feixista per aturar els soviètics, per exemple, que venien de l'est. Això ens interpel·la als catalans, però interpel·la també als espanyols i a la resta d'europeus. Tots plegats som responsables d'aquesta història. I és només un exemple del que crec jo que hauríem d'intentar fer entre tots, de construir aquesta memòria col·lectiva i compartida. I el que voldria és posar potser aquesta etiqueta europea o europeista en aquest debat. Som conscients nosaltres a Catalunya i a Espanya que necessitem construir aquesta memòria, tenim present les memòries de la resta de pobles d'Europa, som capaços de construir una memòria compartida? Merci. Thank you, everyone. Micròfon, senyor, sisplau. Micròfon, sisplau. Ah, agraeix als traductors, però si ho diu... Gràcies, moltes gràcies. Molt amables.